Sabeu el que són ses catufes o uns estribancos o un rebaixí o estar sadoll? I bé, avui hem baixat fins al centre de Vila, aquí en els passeig de Vara de Rei, per posar a prova el nivell d'eivissenc dels ciutadans de Silla. Així que no vos ho perdeu, a veure si són capaços d'esbrinar la majoria de paraules que els hi presentarem avui. A què vol dir estar sadoll? Sadoll, un sadoll jo sabia què era. Uns estribancos? Uns estribancos? Pues no, no tinc ni idea. Ui, són unes espardenyes molt bé, molt bé, que estan foradades, també la planta està molt gastada, i diu que això és un estribanco. Sabeu què vol dir acotxar? No. No? No us han acotxat mai? No ho sé. I les catufes, saps a què són? Les catufes? Les palomites de maïs, en castellà. I un rebaixí a què és? Un rebaixí... I cipar-se? Cipar-se és posar-se la samarreta per dins. La camisa dins els calçons. Un rebaixí, sí. Un rebaixí és el que has posat de l'ungla que t'ha set així, que és un tros de pell. I aquí seguim en el passeig de Vara de Rei o Salamera, com li han dit també de tota la vida, a veure si seguim trobant eivissencs que acertin les nostres paraules. Acotxar vol dir posar-se la flaçada i tapar bé, no? Veig que sí, que t'han acotxat alguna vegada. Alguna volta, però fa molts d'anys ja. Estar sadoll. No, veus, això no ho sé el que vol dir. Sadoll. Espera, espera. Què vol dir calar? Calar és col·locar. No, això sí que no ho sé. És una manera molt rústica, molt del camp, de dir que estic molt... em vaig a calar el mocador, em vaig a calar el capell. Una cosa que està encritanada, què vol dir? Encritanada, que està bruta de critar. I també hi havia, s'utilitzava per impermeabilitzar la sola de les espardenyes. No està ben dit asfalt. Sí. Asfalt, doncs, encritar l'asfalt. I la dacsa? La dacsa és esmai. Fantàstic, ho has fet molt bé. Ja està, tens el títol d'eivissenc. Molt bé, gràcies, gràcies. Està sadoll. Me pareix que has d'estar fart. Ja anem a presuna, va? Ja anem a presuna, va? Ja anem a presuna. Idò bé, després d'aquesta volta de reconeixement aquí dins Vila, en el passeig de Vara de Rei, podem dir que estem prou satisfets del nivell d'eivissenc dels nostres illencs.